fas amb el pal? Què fas amb el pal? Que no era broma que le faltaban, pero que volaron las flores. Això com va? De moment este jo vengo por el salari de Rodamón. Que guai. Este dia està màgica. Sí, ara flipar. Què tal? Perfectes. Molt bé, molt bé. Bon dia a tothom. El projecte que presentem, que fa més d'un any que està en funcionament, es diu Discapacitats a la Muntanya. Ens disposem per segona vegada consecutiva a sortir d'excursió amb tothom que ho desitgi i sense cap tipus d'impediment d'accessibilitat. Perquè el sortir d'excursió a la muntanya no és per poder-se calçar unes botes i arribar al cim més alt, sinó el poder compartir camí al costat d'altres persones, siguin o no amics, perquè a la muntanya s'hi van molt bons amics. L'altre motiu, i que ens omple d'orgull, és presentar-vos aquí, a partir d'ara, passa a formar part de l'equip ALMA. Us presentem a la nostra cadira masquefina, a qui avui batejarem amb el nom de la petita Fashion Buff. És una cadira de muntanya Joalet, que avui farà la seva primera sortida. Agraïm de tot cor la participació d'aquests intrèpids i il·lusionats passatgers que ens han dit que sí avui. Gràcies. I aquesta cadira és el nou model, és exactament igual, menys el cavaller, no té por. En el moment que agafem la cadira ja no la deixem sense control o sense vigilància fins que l'agafi una altra. Crec que ens ho passarem bé i jo m'estic passant molt bé ara. I estem tots junts, que és maco retrobar-nos i que ho puguem fer durant anys, no? Que diem. Quedarà banyat. Tu, jo estic trepitjant aigua. Gràcies. No sabia que era cua de cavall. Jo tampoc. No fa olor. Uau. Jo, l'olor de les bongues? Ja està. Que bona. Quiero pillar. Ahí, ya lo escuchamos.
Anomenar unes persones amb les que el Club Excursionista Noia, o almenys algun de nosaltres en particular, us està molt agraït. I volem que us endueu un petit record d'aquesta trobada. La Mercè Arquer és una amiga, de veritat. També és la directora de l'Escola d'Educació Especial Nadís del Sagrat Cor de Sarrià. Té un recordet, va, perquè trepitgis els papers. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Estela Aeroles, a part de ser una companya, també molt bona companya, és coordinadora de projectes, si no m'equivoco, de la Fundació Joaquim Cruyff. No vinguis aquí a fer una botifarra, no? Gràcies. També la Montse, la Montse que havíem acompanyat amb una de les cadires. On la tenim? Ah, la Montse. Gràcies a tots els voluntaris i a tots els que feu possibles aquests projectes. Val la pena. I perquè puguem seguir caminant plegats, a la gent de Rodamunt, l'Oriol, l'altre Oriol i el Juan Carlos, que ens ha hagut de deixar.
Ha sigut a deixar avui, ha vingut a saludar-nos a primera hora. Un selfie. Ara. Mira, mira. A l'associació Home, ho he dit sovint darrerament, estic segur que hi haurà un abans i un després del dia d'avui. Gràcies també perquè tenim a la petita. La petita és la cadira que hem estrenat avui. Ja està, ja no n'hi ha més. Moltes gràcies a tu també.